Avui fem una amanida amb tomàquet, alvocat, formatge feta, ceba tendra, pebrot vermell, enciam, suc de llimona i tajín, que li donarà el tret diferencial. Comencem l'amanida tallant els tomàquets, el pebrot i netejant l'enciam. I per fer la salsa de tajina i llimona tenim el suc d'una llimona i la tajina. Ara l'anem barrejant i segurament utilitzarem les varilles. Aquí tenim ja el tomàquet tallat, el pebrot, l'alvocat, el feta, i ara procediré a muntar l'amanida. I ja tenim l'amanida completa, la base d'enciam i tomàquet, una mica de pebrot, una mica d'alvocat, la ceba tendra, el feta i per sobre la salsa tajina, el cilantro fresc i el za'atar, molt important.